Si ens punxen, no ens raja sang. Si ens fan pessigolles, no ens partim de riure. Si ens embenzinen, no ens morim. Si empatem a 0 a Milà, no ens fotrem una pallissa a la tornada. Si ens embenzinen, no ens morim. Si empatem a 0 a Milà, no ens fotrem una pallissa a la tornada. Que estrany, si els jugadors no arriben fins aquí un quart d'hora. Qui és? Soy Mou. Que has vingut a buscar? A ti. Què vols? Ganar. Doncs treu-t'ho del cap, que la Champions és per mi. Per això, vés-te'n, te'n marcarem 4, serem líders i us deixarem fora. Mañana te eliminaré. Vés-te'n, no diguis bestieses, no sumis truites i vés al teatre. Un dia al Barça entrenaré. Vés-te'n, deixa estar el Barça, que aquí no t'hi volen, no tenen paciència. I oblida la Champions, que tu en això ja hi tens experiència. En busca de emociones un día marché. Porque en el Barça yo más no podía aprender. Me fui al Oporto y al Chelsea y luego un día volví. Pero la junta del Barça prefirió confiar en ti. Sap greu, Me vengaré. caureu eliminats. És a mi? Adeu. Perderéis. Recordo que sóc jo el que ara mana aquí. Molt bé, míster. Això sí que és teatre del bueno. Per què no veniu a fer els pastorets de la Pobla?